Els màxims responsables de l'administració de les capitals del rerefons del Camp de Tarragona, l'alcaldessa de Valls, Dolors Ferrer, i l'alcalde de Montblanc, Josep Andreu, s'han alineat al costat de Carles Puigdemont. Els dos formen part de la cinquantena de polítics que s'han adherit al manifest fundacional del nou partit que vol impulsar des de l'exili el president que va liderar el procés que va culminar l'1 d'octubre de 2017. L'exrepublicà Josep Andreu justifica la necessitat d'aquest nou espai polític. Necessita una força hegemònica que sigui absolutament transversal, que col·loqui la independència com a prioritat absoluta. Després, quan tinguem la independència, ja cada un anirà pel seu cantó i es definirem més a nivell ideològic. Però en aquest moment, i amb tot el que hem vist del procés, fa falta aquesta força transversal i que pugui esdevenir hegemònica dintre, electoralment, dintre de l'independentisme. Mentre Josep Andreu ha deixat enrere el seu passat republicà, el pas de l'alcaldessa de Valls ha estat més natural. De fet, en les lluites de poder dins l'espai polític de l'antiga Convergència s'ha acabat alineant al costat de l'espai on s'ubica el seu predecessor a l'alcaldia i mentor, Albert Batet. Considerat un dels principals col·laboradors de Puigdemont, com avala la seva proximitat a l'expresident durant l'exili, xoca que el seu nom no aparegui a la llista fundacional. Batet ho justifica assegurant que com a president del grup parlamentari es mantindrà al marge d'aquest comitè impulsor per vetllar per la cohesió de les diferents sensibilitats que la conformen. Dins de l'àmbit tarragoní, el manifest el signen també la diputada Teresa Pallarès o l'actual membre de la Mesa del Parlament de Catalunya, Eusebi Campdepadrós, que a les últimes eleccions es van incorporar com a independents a la llista de Junts per Catalunya. També trobem l'exsenador Jordi Sendra. El manifest fixa el 25 de juliol com a punt de partida del nou partit i també el signen, entre altres, els presos polítics Jordi Sánchez, Jordi Turull, Josep Rull i Quim Forn.